Amb quina paella? Amb aquesta o amb aquesta? Aquesta és més gruixuda. Votem. Quina paella. Benvinguts una altre dia més a aquest canal. Avui tornarem a cuinar. Bueno, aquest cop cuinarem de veritat. No vau veure l'anterior perquè es va avorrir el vídeo, però valia la pena. Sí, vam fer galetes, ho vam gravar. Es va borrar? Sí, es va perdre. Què dius? I tant. Sí. Avui farem una recepta experimental De l'Instagram? de l'Instagram. Una altra cosa. Quina nova? L'anterior que us haurà també de l'Instagram i per això va sortir tan interessant. Què vam fer? Ah, sí. L'hamburguesa no era d'Instagram, la casa hamburguesa. No, Era del l'hamburguesa joc. era de la nostra i bé. Però no ho vam fer, del joc. Home, imaginació tampoc no té. Era l'hamburguesa amb Si no, bacon i no van repetir formatge. les hamburgueses aquests. Eren molt guais, tenien moltes coses molt especials. Ja estem passant les hamburgueses. Avui farem una recepta experimental feta a l'Instagram. Que és com una espècie de truita de patates, les patates estan fregides, però és que a l'interior té una pila de tortites de maïs amb bacon i formatge, repetidament, fins a fer un gruix important. Estarà fastigós? Probablement. Qui sap? Però... No es poden fiar de les receptes d'Instagram perquè t'enganyen, perquè és molt maco però està molt fastigós. Ja, la veritat és que no m'havia parat a pensar com deu tastar la combinació de truita amb... Jo sí, i vaig dir a la Laura, mare de Déu. Quedarà bé. amb les tortites de maïs per dentro. Ah, i hem perdut un soldado. Sí. La Laura ha caigut avui. La trobem a El faltar, nostre cor. sempre. Et Avui recordem. no ens acompanya. Però li guardarem un tros. Sí. El vídeo sortia en els ous, però és que no sé comptar-los perquè va molt ràpid. Ens estem passant d'un vídeo de 1 minut màxim, no crec que ni duri. El BuzzFeed Tasty. Espera, anem a fer algo rècord. Hi ha mesures? O estem fent a ojo? Sí. Joder, això no va bé, hem de buscar la Sí, no, són 6. Són 6 veus? No anava tan malament. Són 6 ous. I a veure, ou amb patates fregides, és una truita, no? Amb bacon. fregides, Amb bacon, una tortita i formatge, no queda malament. La combinació, si m'haguéssiu A la dit... meu cap això està deliciós, ara prova. Sí. Aquesta és la cosa. No, sí. Jo he provat truita amb formatge. Aquí estem per desmentir mitos. Està bo. Com els Mythbusters, no sabeu qui són? Mythbusters... No. Què? Quantes patates? 34. No. Patates Trumfes. d'altura. Trumfes. Con altura. Pots dir la cara... Hòstia, que patatotes. A vegades em surt un pedazo box i no... Nazo Box. Boxnazo. Box no. M'ha agradat això. M'ha agradat molt això. Et sembla que podem parlar del vídeo de Blanc? De? Tant. Explica'm la història. Era negre. Això m'ha dit. Això m'ha dit. Carla, per què et fas això? Carla, això és un nou start. Això no es pot deixar la bomba. Això no se'n pot trobar, A saps? la gent que no ens coneix això no se li pot dir. Tot va començar quan l'Oet Leire va decidir que era bona idea fer-se emo. Ah, vale. I l'Oet Noah també va decidir que era molt bona idea ser emo. Sí, els dos Oets es van fer emos i pues eren emos. I què fan els emos? És el que passa quan nosaltres no sonem. Comptador de quantes vegades he dit emo. Fan el que ells feien el que feien els emos, escoltaven My Chemical Romance i que miraven al YouTube. Miraven Danny Phil, òbviament. Finals de primer d'ESO, principis de segon. Així que tenim flashbacks de la guerra. Bueno, el cas. Eren molt... L'avi... que no sabia. Vale, hi ha ous per aquí. Eren molt fans. I les altres dues amigues, la... Me'l penses tu? Sí. La senyora Carla i la senyora Laura ens apoyaven emocionalment però no ens entenien gaire. Nosaltres deien, uau, mireu-los! Mireu-los, Bona decisió de mireu-los! per ser. Bueno, la Laura era country.
A Laura no era cap. La Laura era una mica emo, perquè si eres supernatural és una mica emo. Estava en el mundillo. I la Carla escoltava K-pop. La Carla escoltava K-pop. Aquí estem traient la merda de tothom, ja no pot ser així. Però també li agradava. Escoltava K-pop quan era bona. Perquè la Ara sí que ja era... No, Sempre de K-pop, Bueno, sí, mirava Però bueno. anime i aquestes coses. Sí, bueno, nosaltres també miràvem anime, anem a ser sinceres, anem aquí tirar tota la Ja, merda. però no era del tot, perquè jo tampoc deia si mirava tale, però tampoc no coneixia molt. Era primer i segon d'això. Aleshores, va començar tercer i es va introduir nou membre al nostre estimat grup, la senyora Carla. Sí, que em fan d'esclava, perquè sóc l'única que cuino aquí. Ups! La vida és Estava maca, explicant, no has dit que sabemos, ara hem d'explicar la Sí, història. no pots deixar-ho així en l'aire. A tercer d'això encara ens miraven com religiosament, no? Però no tant. Però no tant, amb tanta passió. Tu a tercer d'ESO vas deixar de ser tan emo, jo Sí. vaig tardar més. Sí, això és veritat. Sí. Mons pares encara creuen. Ja. L'Ignacio em va dir, L'Ignacio també es creu tu aún eres emo, i jo. I encara sóc emo, siguin sincers. Emocionalment no deixes mai. Emocionalment sempre seré. La Laura va deixar d'escoltar country. I va arribar a quart i vam deixar de publicar quasi bé, completament. Ja, quasi no publicava. El que publicàvem no mirava, Jo també em vaig enganxar en una època... Ja, és contagiós, és contagiós. La Carla va caure al forat, la Carla va caure al La forat. Carla va caure. Però no es va fer emo. Exacte, va sobreviure això. Gràcies a Déu. Uala, bueno. Va, diu ella vestida de negre, completament. I arriba a primer batxillerat, no? I tot molt bé, s'acaba el curs. I què ens trobem ahir al YouTube mentre Ahir. estava cagant? A la nit. Estava cagant, Estava cagant. Estava buscant un vídeo de 5 minuts mentre cagava per posar-me alguna cosa. Que em trobo un vídeo de 45 minuts amb un títol revelador. Revelador. Dan Howell. Sortint de l'armari. Sí, sí. Molt Què dramàtic. passa? És que la gent que no coneix aquests homes no sap. Perquè, a veure, eren dos youtubers on tothom... Això sona fatal. Tothom, influencers, instagramers, era uns youtubers on portant des del principi a YouTube, des del 2009. Sí. I tothom que els seguia i que estava emetit eren gent super cringy, que fotia fàstic. No, però no vam arribar tant. No vam arribar tan punt, però que, o sigui, els xipejava fins a punt de sexualitzar-los mogollon i els feia sentir-se incòmodes. Però molt dramàtic, eh? Però molt dramàtic. Jo he vist cada post que dius, mare, saps que són persones, Puto fàstic, de persones. veritat. I la gent els sexualitzava i era com... Ja estava acceptat que eren parella, encara que no ho havien dit i no sé què. I ens és com que els va fer separar molt de la vida pública, en plan, es tractaven com superdistants i no sé què. El 2012. 2012. Si ho teniu controlat. Hombre... Carla, És que si ets amb qui estàs parlant? 45 minuts plorant com una pleba, bàsicament. Desequilibri emocional. Estic quasi tan desequilibrada emocionalment com l'Anna Ozores. Com qui? Els que feu l'ITE? Vale, caram. Que asco. Què va fer el Nicolás Flamel? Penicilina. Ah, no? Merda. És de la piedra filosofal. Molt bé. Vale, com es diu la penicilina? Fleming. És el mateix Fleming i Flamel. A mi ningú... Vale. Però cas, ens va impactar molt, vale? I aleshores vam morir. Sí, per aquest els ous. No, Això ha vingut, què és no, això? bacon. Doncs que hem dit, va, traiem un tema. Expliquem ara. Carla, vols explicar alguna cosa? Explicar. Però és que jo no tinc res a explicar. Deixa la teva veu que surti, Carla. Tothom té una història. Bé, Ai, vols que et fem Hueco. psicoanàlisis? Vinga, va. I Seu aquí. No, espera, que jo he d'estar vigilant el foc. Ja l'he explicat. aixafaré els ous amb el... No. Carla, no confies en mi? No confio en mi. Oh, gràcies. Això fa mal, M'ha fet mal a mi i no m'estàs dient a mi. No confio en la Leire perquè em va deixar a Roma. Mentre m'estava cagant, em va fer voltes i jo confiant en ella. Adéu, si continuem parlant sobre el passat d'aquesta manera, no avançarem. Sí, però va ser molt divertit, va ser molt divertit. Sincerament. Ja, però és que l'experiència en aquell moment era riure i estava cagant-me. Que ho vaig passar molt Estava malament. 3 minuts a l'hotel, em dóna com 15 en arribar.
Ja, No. vaig arribar jo, vaig dir, no m'estava ni cagant. I aquestes d'aquí estirades al llit mirant-nos. Ah, ja heu Amb arribat. l'aire condicionat. Ups. Ai, que està fatal. Pues mira, farem una coreografia. Come on. Explica-li al món, no a nosaltres, només. És el futbol. Som nosaltres els que mirarem aquest Una vídeo. vegada, ma germana estava a la dutxa i se li havia acabat el xampú. Per tant, va cridar a ma mare. I estaven els veïns, vale? que també estaven a la dutxa. I jo estava a l'habitació mirant, no sé, el mòbil. I ma germana crida. I va, mama! Llavors, jo des de l'habitació, dic, no em penso moure per anar a preguntar què vol, saps? I anar-ho a buscar jo. Llavors, de repent, la veïna del costat li respon, què? I ma germana crida, com que què? I jo, rient, però vaig riure tant a la meva vida. Com que... Però ta germana es pensava que era ta mare? Llavors entro a la dutxa rient-me, però plorant, i li dic, i li explico, no? I diu, no, però la mama m'ha contestat, i jo, no, que estaves parlant amb la veïna. I jo flipant. El millor que m'ha passat a la vida. Que bo. Anem a veure les patatetes com... Valorar tot això, afegir. Ui. Vaya, això. Necessito una armadura. Oh, mare de Déu. Hauré d'aturar l'àudio perquè serà jo dient Aquí hi ha com... It is time for the egg. It is the time Te aguanta. for the egg. Oh, no, m'estic faltant a mi mateixa. Metàfora de la vida. Però no faré més perquè és que em cauran els ous. Se't parlava més greu, creu. Déu no va. Fins mai, ara ja pot ser com al cel o collons baixos. Poker face. Que no saps petar ous, Leire. Bueno, nois, fins aquí hem arribat. Segur que us heu perdut al mig d'una conversa perquè se'ns haurà tallat. Però nosaltres ens despedim ara. I segurament no heu vist el resultat final, però si podem, insertarem una foto Sí, o un miniclip. o un miniclip. Tenim el mòbil. Gràcies per veure aquest vídeo. Doneu-li like i subscriu-vos i si arriba a 10.000 Doneu-li a la likes, campaneta. pues, pujarem el vídeo també cuinant un altre cop, vale? Poseu-nos als comentaris què voleu que cuinem després. Carn humana. Sí, home. Que és carn Com que sí, blanca. home? No, era carn vermella. Algo més bo. Com la de les vaques. Leire,